L'observació és un dels pilars més importants a l'hora d'acompanyar de forma respectuosa els infants. Quan parlem d'observar els infants, el primer que pensem és en reconèixer les necessitats físiques i emocionals que tenen per poder cobrir-les. Però més enllà d'això, l'observació ens pot donar molta més informació. L'observem per obtenir respostes i conèixer en quina etapa de desenvolupament es troba, i també conèixer les seves mancances o dificultats per poder oferir de forma individualitzada allò que cada infant necessita en cada moment. En algunes escoles bressol, les educadores passen moltes estones assegudes a terra. Pot semblar-nos que no estan fent res i que estan perdent el temps, però la realitat és ben diferent. Estan observant els infants en el seu joc lliure per poder conèixer-los millor, teixir-hi vincles, donant presència, seguretat i confiança per provocar propostes tant en diferents espais com materials, perquè cada infant pugui desenvolupar el seu potencial de manera adequada i desplegar les seves capacitats. Tots els infants són diferents i per això se'ls han d'oferir propostes i materials adequats a les seves característiques i al moment que viuen. Observar correctament els infants no és fàcil. Una bona observació necessita d'una mirada oberta, respectuosa, objectiva i lliure de prejudicis i interpretacions. Per què tira tots els objectes a terra? Què ens està expressant? Quina necessitat podem cobrir? I la nostra idea és entendre'ls i ajudar-los creant situacions d'aprenentatge que afavoreixin la descoberta. Els infants porten a dins tot el que necessiten per créixer i desenvolupar-se correctament sense que ningú els guiï ni els digui en cada moment el que han de fer i com han de jugar. Ells només necessiten que interpretem el que fan i senten i que els acompanyem de manera respectuosa en els seus descobriments i sentiments.